Una altra, la penúltima i acabem. Sí. De Carolina, Alina o Carol. Els hipocorístics s'accepten. Hipocorístics no és un cinglot que t'agafa enmig d'una coral, sinó que un hipocorístic és, diguéssim, un escurçament o una paraula, un nom afectiu amb el qual has canviat el teu nom, per exemple. Un diminutiu. Ah, exacte. Antoni Toni, per exemple, Sí, exacte. Però els hipocorístics també tenen molt perill, perquè jo sempre he pensat, per exemple, que Tomeu Penya, que és Bartomeu, vale? Bartomeu, sí. Tomeu Penya és un nom que fa apologia de la beguda. Tomeu Penya, Tomeu Penya, saps? Sí. O, per exemple, ja existeix el bar Tomeu, saps què vull dir? També apologia del bar Tomeu. Sí. I em puc imaginar també una Penélope Grande, de cognom Grande, abreviant el nom, que també és un nom complicat d'abreviar, Penélope Grande. Quim, sí, ja ens ho imaginem. O, per exemple, Jacint Roda, si et dius Jacint Roda Castedat, doncs Cinto Roda Castedat també és una mica complicat. Sí, bastant. I clar, Olívia de Pinyol, vídua de Bonifaci Pinyol, doncs... M'ha flipat aquest cas, Oli de Pinyol seria Oli de Pinyol, vídua de Bon Pinyol. Vull dir, clar, és que és complicat. I llavors, n'hi ha que són, ja totalment, que segurament no et deixaríem fer mai, que són dramàtics. Si et dius Esther Colero, per exemple... No, Hosti, deixa-li posar Esther Molero, perquè Femer també és lleig, saps què vull dir? Totalment. O, per exemple, Juan... Els amics de Gasoil Rovira estan contents, que això és l'únic que m'interessa a mi? Sí, però Gasoil Rovira es pot canviar el nom per Rovira Energia i prou, Ah, doncs mira. Sí. Fas bé de dir-ho. Escolta, Quim, que tinguis un bon dia. Escolta, Digues. si tens un nen que es diu Juan Carlos Rey España, posa-li Juan Carlos Rey Emérito Abdicado o de Todos los Santos que no són iguales ante la ley. No sé si això t'ho deixaríem posar, tampoc t'ho deixaríem posar, que no? No ho sé, et faré cas. Au, Dios. Dios.